tots els nostres aparells electrònics es converteixen en escombraria perquè ens han deixat de ser útils, ben bé perquè han deixat de funcionar o perquè ja no ens agraden, que és l'altre gran problema que tenim ara, no? Que ja no és que deixin de funcionar, és que ara ens han passat de moda. Doncs, què fem amb tota aquesta porqueria electrònica? Però hi ha molts components que són nocius per la salut. I el que estem fent ara és tornar-los a enviar gairebé cap a l'Àfrica una altra vegada, no? Surten del Congo el Colten i retorna a Ghana, a Accra. Estem tancant el procés, no? A Accra, la capital, en concret a Goloboshi, que era un antic aiguamoll, no? Un punt verd molt maco on la gent abans pescava, està al costat de la capital, i ara s'ha convertit en el lloc més contaminat del planeta, més que Txernòbil, que suposo que us sona de quan haver tots els problemes nuclears. Allò és on van aparar tota la nostra porqueria, on hi ha contínuament fogueres cremant els cables de coure, no? El plàstic els recobreix per treure'ls, on hi ha nens treballant amb les mans totes fetes malbé, traient els xips i arrencant el cobre i intentant buscar fins a l'últim punt que es pugui reaprofitar. I tot allò està molt, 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 molt contaminat i la gent està treballant en unes condicions pèssimes. Hi ha una llei europea que s'ha transposat en una llei espanyola que obliga que els propis productors recullin el material una vegada s'acaba. De fet, nosaltres paguem un impost per cada un d'aquests elements que comprem i les empreses el que estan és aquells diners utilitzar-los per reciclar. S'han creat les SICs, els sistemes integrats de gestió, que són aquests ecopunts que tu els portes i els haurien de reciclar, però no se sap molt bé com. Les coses surten del circuit i només un 25% d'aquests 50 milions de tones que es generen cada any realment estan reciclats adequadament. La resta acaben fora, acaben en llocs com a Accra, com a Goloboshi, aquell cementiri de porqueria electrònica que estem creant entre tots, perquè tot allò arriba d'Europa, eh? La majoria arriba d'Europa, arriba una mica dels Estats Units, però l'entrada principal ve d'Europa. En el que costa aquí una empresa que manegui segons quins tipus de productes químics, i en el sou que s'ha de pagar la gent d'aquí, i en tots els sistemes de seguretat que s'han de tenir aquí, allà no cal. És molt més barat pagar el contenidor.